Hola, aquí estamos con el Albert. Hola, Hola. buenas noches. Buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, gracias. Estamos en Molins de Rey actuando con Toni Rovira. Ahora lo veréis. No es esta, no es esta. A esta sí que es. ¡La foto! És una chica que us vull contar del seu nom famós. Hem fet tradició i per tots nosaltres remembrança d'un passat que sens dubte ja mai més serà oblidat. De la ronda a Salapagles, a un gest popular. A tothom feu somriure, tots fent gana del seu art. El cutis blanc, llavis vermells, un vestidet ignorat, els seus carris i tal, massa padró, la floreta d'ella en passejar, la Monos, i a l'arribada bucaria ella comprava uns clavallets per adornar el seu cabell, amb aire xic, escocató, i va escoltar la Monos d'un gran record, ciutat portal, per sempre més tindràs la Monos immortal. Nena, m'agafes això? Gràcies. Hola, digue Albert. Persones tots. Però escolta, nena, quin lujo